vaivé. Jo sóc la veu, sense veu sóc el llambric. El meu somrís, allargassat, blanquinós i dolçàs, menjaria fang feliç, fems del blau, aquesta polpa madura o cirera de fel. D'univers embolcat en univers, que penja de l'arbre, dalt l'arbre, expès amb somrís, de somrís més llarg i més blanc i més dolç, només cabell d'àngel, microcosmos. Al seu torn, sotmès a l'escalfor d'uns llavis cisellats, en llavis de boca sense veu, l'alè de la qual és el petó del petó, sota l'arbre de l'arbre, d'ombra de fang, aliment de somrís i llambric.